Hola balafres, soc l'Albert. Avui anem a fer una recepta típica de Sant Jordi, el pa de Sant Jordi. El pa de Sant Jordi el va crear l'Eduard Crespo, que és el forner de la Fleca Balmes a Barcelona, i com que la recepta és seva, mirarem de seguir la seva recepta. Bé, de fet ja l'he fet, aquest vídeo l'he gravat després. L'únic que jo no he fet exactament les mateixes quantitats i en comptes d'un pans de Sant Jordi m'han quedat panets de Sant Jordi. Però ostres, són molt xulos, Quasi que m'agraden més que els pans de Sant Jordi. Bé, doncs ja és moment de començar a veure com es fan els panets de Sant Jordi. I el primer que farem serà una pasta mare ràpida que farem amb 200 grams de farina, 10 centilitres d'aigua o 100 grams d'aigua i 10 grams de llevat fresc. I ho amassarem tot fins que fem una pasteta. Quan vam fer el vídeo del pa de pagès, vam fer una pasta mare que vam preparar durant un parell o 3 de dies. Aquella també ens hi valdria, però si no en teniu cap feta, aquesta és una pasta mare que tindrem preparada en un parell d'hores. És una pasta mare ràpida. I ara quan la tinguem més o menys amb aquesta textura, la taparem i la deixarem tapada un parell d'hores fins que creixi ben bé el doble el seu volum. I ara ja han passat aquestes 2 hores i ja s'ha inflat el doble el seu volum, ara el que farem serà partir-la en 3 trossos. Ja ho tenim. I ara farem 3 masses diferents perquè necessitarem fer 3 colors diferents i farem el groc amb formatge emmental, la capa de fora amb anous esmicolades i les 4 barres vermelles les farem amb sobrassada. I ara anem a fer la primera massa i la farem de la següent manera. Hi posarem 200 grams de farina, un dels 3 trossos de pasta mare que seran uns 100 grams de pasta mare, uns 100 mil·lilitres d'aigua, uns 5 grams de sal i 5 grams de llevat fresc. I com que aquesta serà la pasta vermella de sobrassada, hi posarem 50 grams de sobrassada, que la posarem primer així una miqueta esmicolada perquè no ens costi tant, i l'amassarem. I l'hem d'amassar força estona fins que quedi tota la sobrassada ben integrada i quedi tota una massa homogènia de color vermellós. Quan veieu que ja no enganxa tant, la podeu posar sobre el marbre i l'acabeu de pastar una miqueta. Aquesta no sé si és per la sobrassada, que és molt greixosa o què, però hi ha hagut d'afegir una miqueta més de farina, Si n'hi heu d'afegir, n'hi afegiu. I quan ho tingueu ja tot ben barrejat, ho deixeu aquí fet una boleta. I anem a fer la següent pasta. Vinga, ara anem a fer la de formatge. I fem el mateix, 200 grams de farina, un tros d'uns 100 grams de pasta mare, l'aigua, la sal, el llevat i 50 grams de formatge emmental ratllat. I ho barregem tot. I ho pastem, que quedi tot ben barrejat. Farem una pasta homogènia, igual que l'altra. I igual que abans, com veieu que ja la teniu, feu una boleta i la deixeu reposar. Vinga, i ara anem a per l'última pastada, la de les anous. Posarem les mateixes quantitats, 200 grams de farina, la pasta mare, l'aigua, la sal, el llevat fresc i 50 grams de nous esmicolades. I a pastar! La sobrassada té el seu greix i el formatge també té el seu greix i les anous, tot i que també deixen anar una miqueta de greix, és molt probable que necessiti una miqueta més d'aigua. Doncs li afegim. Però una miqueta, només. La que veieu que accepta la massa. La pasta. Veus, està una miqueta espessot. Així que n'hi posem una miqueta més. Anem a afegir una miqueta per no passar-nos. I ara que ja estan els 3 fets, els deixem tapats amb un drapet i vinga, a dormir. I els deixem reposar una hora aproximadament. Anem a veure com ho tenim això. Uau! Mira com s'han inflat. Que guapos. Bé, doncs ara anem a estirar les masses.
Mira, anem a agafar-la de sobrassada i anem a aplanar-la. Que esponjosa que està. Quina olor sobrassada que fa, La planarem. Li donarem una forma així com rectangular. A veure si ens surt bé. La tallarem en una forma una miqueta rectangular. Jo vaig a fer servir aquest tallador de pizzas tan xulo que tinc. I mirarem de deixar-ho rectangular. Més o menys, Aquest xulo no puc reservar això, mira aquí mateix. I ara farem la de formatge. I la farem de la mateixa manera, però la deixarem una miqueta més llarga. Li donarem també forma quadrada. I posarem una sobrassada al damunt. La fem quadrar per aquí. I per aquí dalt deixem que sobresurti un trosset més. Això ho tallarem. I ho reservarem. I ara això d'aquí ho tallem en 4 trossos fent les 4 barres. Tallem primer per la meitat i aquí tallem també per la meitat. Ara que les tenim tallades les pintem amb una miqueta d'aigua per sobre, no massa, perquè s'enganxin millor les capes entre elles i les unim d'aquesta manera. Posem aquesta aquí sobre, posem aquesta aquí sobre, posem aquesta aquí sobre i aquesta última és l'última capa groga per fer les 4 barres. Ui, que xulo! I farem el mateix amb el pa de nous, també l'estirarem. I aquest l'estirem bé, fem una capa ben fineta. També el pintarem amb aigua i posarem les altres masses aquí al mig i l'embolcallarem. Upa, mira que xulo, tu. Molt bé! És curiós, perquè jo em pensava que em quedaria més gran. Sortiran panets, veus? Aleshores, el que hem de fer és tallar-los d'aquesta manera. Veus? I ens quedaran així. I anirem fent panets d'aquesta mida i sense saber-ho, en comptes de pa de Sant Jordi, hem fet panets de Sant Jordi. Això és xulíssim! I us en sortiran molts. Que dius, i què faig amb 6 o 7 panets? Doncs els podeu regalar, perquè per Sant Jordi es regalen coses. Es regalen flors, es regalen llibres. A mi em regalen un llibre i estic content, però em regalen un pa i em fan feliç. I ara els posarem en una placa de forn i els posarem al forn a uns 200 graus, uns 15 o 20 minuts. I ja veureu que xulos que quedaran. Anem cap al forn. Mira que xulos que són. Donen aquí perfectament les 4 barres. Clar, ja se'l talles per la meitat. Doncs queden xulíssims. I a més està boníssim. Ja t'ho dic, perquè anem tastant. Espectacular! Per cert, ens hem unit un grup de canals de YouTube que fem receptes de cuina en català per fer un projecte conjunt en el que hi té molt a veure una carxofa com aquesta. Mira, hem fet un vídeo i tot.
hem creat una pàgina d'Instagram i una pàgina de Facebook on podeu veure les nostres receptes i les nostres fotos. Entreu-hi, molt xulo. Poseu likes i cors i totes aquestes coses. Podeu entrar a la capsa de descripció on he posat una llista de tots els canals, ja hi podeu anar entrant i us podeu anar subscrivint a tots. I de moment no us puc dir molta cosa més. Així que, fins aviat!